Soc el Javier Hernández, el director del Centre d'Estudis, i sóc el primer que en parlo, però seré molt breu. Tres coses. Faré una benvinguda, un agraïment i una mínima explicació de com serà la jornada. Primer, la benvinguda. Són pocs, però bons. No? I, per tant, gràcies, benvinguda, i gràcies per ser aquí. Benvinguda especial a aquells que sou més habituals. I benvinguda molt, molt especial a aquells que vingueu per primer cop. El Centre d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada del Departament de Justícia, haurien d'afegir-hi i del poble de Catalunya, perquè és qui ho paga. Per tant, sabeu que esteu a casa vostra i que això no és un dit perquè sí, sinó que en forma part d'aquestes estructures de les quals el propi poble de Catalunya s'ha dotat per servir-se. I en aquest cas, per servir d'una forma molt directa a la justícia, al món del dret, al món de... en l'àmbit dels adults a les presons i a l'execució penal a la comunitat. Gràcies. Gràcies d'una forma especial a aquells que han organitzat i fan possible aquests espais d'actualitat. Aquest és el quart. Ara comentava al president de l'Audiència de Lleida i amb el doctor Torra de Flot de que amb aquests espais es tracta de complir amb una de les missions, dels objectius, de les finalitats que té el Centre d'Estudi, que no és només la formació en el sentit més relat de la paraula, de fer classe, sinó d'obrir espais per reflexionar, fer-nos preguntes i, si és possible, avançar algunes respostes. Gràcies, per tant, a la Montse Martínez i a tot el seu equip, que són els que això ho fan possible. Avui ens acompanya, a més, el Xavier Puigdollers, al qual agraeixo la seva presència, que és el director general d'Afers Religiosos de la Generalitat, que no ens farà una conferència, però que està convidat a fer-nos totes les conferències, seminaris o el que vulgui, quan vulgui, per dues raons, o per tres. Una, perquè és el competent, és el director general d'Afers Religiosos. Una altra, perquè és un home i una persona molt vàlida. I una tercera, per a mi, molt important, perquè és un gran amic personal. I aquest tipus de coses, sense perdre l'objectivitat, s'han de fer notar. Per tant, amb especial carinyo, amb especial estima, amb especial satisfacció, dono la benvinguda i les gràcies a en Xavier Puigdollers. I gràcies als conferenciants. Sense ells, vostès no haurien vingut. Veure el Centre d'Estudis és molt maco, forma part del nostre patrimoni comú. Si ho volien vendre, però gràcies a Déu no ha comprat ningú. Gràcies a Déu per mi, perquè el conseller d'Economia hauria estat encantat de vendre el perquè necessiten calés. Però, en definitiva, el que ens crida avui és escoltar allò que ens hagi de dir el professor Francesc Torra de Flot i el president de l'Audiència de Lleida, Francesc Segura. El tema és apassionant, ara ho comentaven, jo no diré ni una paraula perquè m'enrotllaria massa. Per tant, la nostra gratitud, la nostra de tots, la meva en particular com a director del Centre d'Estudis, sabem que el tema ens interessa molt, que ens planteja moltíssimes interrogants de present i de futur. I afegir només, per última paraula, la meva satisfacció, que hi ha un fet que segurament per vostès no és transcendental, però per a mi sí que ho és. Ara ho comentava amb el magistrat Lluís Rodríguez, de que en aquesta taula, que no és pas habitual el que passa, dominem la gent de Lleida. I això s'ha de celebrar. O sigui, que la gent de Lleida sigui capaç de conquerir d'alguna manera puntualment Barcelona, no s'escolta. Per tant, la meva també satisfacció per tenir-vos lleidatans aquí a casa nostra. I sense més preàmbuls, té la paraula en Xavier Puigdollers, el director general d'Afers Religiosos. Agrair la invitació a poder participar breument i ser-hi aquí en aquest acte i, evidentment, agrair les teves amables paraules plenes de sentiment i d'amistat que comparteixo i que, per tant, agraeixo doblement. I agrair el fet de poder saludar. Realment, quan el director em va comentar i em va invitar a participar a ser-hi avui en aquest acte, jo ràpidament em vaig apuntar per dos motius. Un, perquè m'hi apunto ràpidament quan inviten a algun lloc que sigui interessant, doncs ser-hi, acompanyar, perquè penso que és una forma de caminar tots plegats. Ningú tenim la certesa de tenir la raó, però sí que entre tots ens podem acompanyar.
i plantejar el tema en un centre d'estudis jurídics, formació especialitzada, és a dir, de cara al funcionariat, sobre un tema tan concret, doncs valia la pena ser-hi, donat que tenim una àrea específica a la pròpia Generalitat, no? Realment el fet religiós és un fet terriblement important en la dinàmica de la persona. I a més, nosaltres som fills d'unes generacions que tal vegada hem vist el fet de que el fet religiós no tenia cap importància, no tenia cap transcendència. Era, en tot cas, temes del privat i realment s'havien de superar per altres qüestions, no? La raó era la que havia de prevaldre dintre de la vida. No obstant, el fet religiós realment és, a part de ser un sentiment i d'abarcar i acabar de configurar la dinàmica de la persona, la pròpia personalitat, està reconegut i donat que estem en un centre jurídic per les lleis. És un dret humà. Dret humà reconegut per les declaracions de drets humans, el qual vol dir que s'escapa fins i tot de l'ordenament jurídic, del dret positiu, de l'ordenament jurídic concret d'un país o d'una societat. Però el dret realment és el que estructura la vida, és la normativa que regirà la societat. I la religió, d'alguna manera, regint, està animant, està ajudant a viure la persona íntimament. I per tant li tindrà una gran repercussió interna en el seu si interior, però també en la seva dinàmica, en la seva vida social, en la seva pròpia dignitat de persona i tal com a persona i com a ser, ja no només transcendent, que és el que voldria dir el fet religiós, sinó com a ser social, la seva relació pot quedar doncs, realment marcada per la seva vivència religiosa. I realment, si bé l'Estat, podem dir que l'Estat és aconfessional, les societats no ho són religioses, perquè al llarg de la història s'han anat configurant unes formes de vida. En el fons, una de les fonts del dret és precisament, ho sabeu de sobres, és la tradició, el fet d'anar repetint les coses d'una determinada manera. I tota aquesta dinàmica de forma de vida ha anat configurant el tarannà de la pròpia societat. El problema que se'ns planteja, i avui és el tema, és quan resulta que en aquella mateixa societat, en aquest àmbit territorial, per les causes que siguin, comencen a conviure diverses persones que la seva religió, el seu credo, és diferent. I tots tenen el mateix dret a practicar i a viure segons la seva consciència, segons la seva religió. Però tots conviuen en la mateixa societat i per tant tots ens de seguir la mateixa normativa de vida i de costums de la societat. I aquí es pot plantejar. Tenim una plena llibertat de creences, però tots hem de viure en la mateixa societat i per tant aquella norma civil haurà d'imbuir la vida de les persones que tindran els seus sentiments diferents religiosos. Penso que aquest és el tema de debat, no? Quin conflicte hi haurà en uns moments determinats dintre de la societat quan sembla que una creença apunta a una forma de vida, uns costums, unes tradicions que potser en un altre país i en unes altres cultures és l'habitual, però que en una altra cultura pot col·lisionar en la pròpia tradició, en la pròpia cultura del país, però també en la pròpia normativa jurídica i per tant que s'haurà d'aplicar d'una forma o altra. El que per uns és entès com a justícia, perquè s'està aplicant la llei, per als altres pot ser considerat una autèntica justícia i un abús donada la seva tradició. Però en el fons tots som persones, tots vivim, tots tenim un tarannà i unes necessitats i unes creences i tots vivim en la societat que estarà configurada entre tots. No em vull allargar. Només perquè el conferenciant, com deia el director, no sóc jo, sinó que són els dos altres ponents. No? Només el fet de dir, suposo que ho coneixeu, el fet de que existeixi a la Generalitat una direcció específica sobre afers religiosos, que se'n diu, vol dir ja la sensibilitat del govern del nostre país, des de ja fa anys, de que aquest tema important i que pot semblar de l'àmbit
més privat per la gran transcendència que té en la vida pública i en la vida social, el contacte amb la diversitat religiosa, i assegurar, que és el que ha d'assegurar l'Estat, sense entrar a valorar la capacitat religiosa, però assegurar la possibilitat de la pràctica lliure i amb igualtat de drets de cada ciutadà de la seva creença. Gràcies, repeteixo, per la invitació a poder ser-hi avui aquí en el debat, i gràcies als dos ponents, perquè segur que ens aportaran una gran aportació amb les seves, en la seva exposició. Jo només m'excuso, és que jo a les 7 tinc un altre acte de temàtica religiosa, presentació d'un llibre, i si no hem acabat, doncs uns minuts abans desapareixeré discretament, i res més. Gràcies i endavant. Gràcies.